Perdó, bon dia. Sigueu benvinguts i benvingudes a una nova edició de les jornades de mediació penal juvenil que aquest any tracta de la víctima substitutòria en les pràctiques restauratives. Primer de tot, agrair a la nostra Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i al nostre servei, que ens han facilitat poder tenir espais de trobada i fer realitat aquesta jornada. Gràcies. La comunitat pràctica de mediació penal juvenil del programa Compartim de la gestió del coneixement fa més de 10 anys que treballa per enriquir i millorar la tasca professional dels mediadors i de les mediadores de justícia juvenil. Des de l'any passat estem treballant en implementar en les nostres intervencions la figura de la víctima substitutòria. Amb la jornada d'avui pretenem obtenir la màxima informació relacionada amb aquesta figura i així poder seguir treballant en aquesta línia. Durant aquest temps hem mantingut diferents reunions entre els professionals dels equips i ens hem reunit amb una experta, la Maria Moner, que ens ha assessorat i ens ha ajudat en la detecció de necessitats, en els objectius del projecte i ens ha orientat en el debat. Maria, gràcies. Gràcies també a tots i a totes per estar aquí avui amb nosaltres i en especial als entusiastes i les entusiastes que formen part de la comunitat pràctica de la que jo també formo part. Ara passaré a explicar-vos com hem organitzat la jornada d'avui, que l'hem plantejat en tres blocs. Primer presentarem el procés de treball desenvolupat per la comunitat pràctica de mediació penal juvenil. Seguidament intervendran els dos experts de Bèlgica i de Regne Unit. Cada ponent tindrà 30 minuts per explicar la seva experiència personal i professional. I després de la pausa, cap allà a les 11:45 aproximadament, donarem pas a la taula rodona i seguidament obrirem un debat. També us volem demanar que per gestionar millor el temps totes les preguntes i aportacions que tingueu i que vulgueu fer, doncs que les feu al final de la jornada després del debat. Començarem doncs amb la primera taula, en la que intervenen la Isabel Borràs i el Josep Cabré, que ens presentaran quin és el procés que hem seguit aquest any per a desenvolupar el treball de la comunitat pràctica de mediació penal juvenil que avui us donem a conèixer. En primer lloc parlarà la Isabel, que és psicòloga, treballa com a mediadora a Justícia Juvenil, en l'equip tècnic de Tarragona, i té experiència com a mediadora en l'àmbit de la salut. Seguidament tindrà la paraula el Josep, també llicenciat en psicologia, és mediador de Justícia Juvenil, d'un dels equips tècnics de Barcelona, i té experiència com a mediador en el programa de justícia restaurativa a la jurisdicció d'adults. Doncs, Isabel, quan vulguis. Molt bé, molt bon dia a tots i a totes. Bé, com ja ha comentat la senyora Iora, doncs la justícia restaurativa, que és amb el que treballem i ens hi dediquem, amb la mediació, és un procés que permet tant a la víctima com a l'infractor participar d'una manera activa i voluntària en la solució de problemes i dels conflictes resultants de l'infracció penal, amb l'ajuda d'un tercer imparcial, on el que es pretén assolir són els objectius de reparació del dany, de retorn a la víctima de l'autonomia personal i del reintegrament a la comunitat de la víctima i del victimari. Des dels anys 90, des del 1990, la mediació és la principal pràctica de la justícia restaurativa a Catalunya i està integrada i consolidada en el sistema de justícia juvenil i disponible en tot el territori. El marc legislatiu, com tots sabem, es defineixen les intervencions amb els menors infractors a Espanya i és des del 2001 que la Llei Orgànica 5/2000, reguladora de la responsabilitat penal del menor, està inspirada en els principis del model de... reguladora en la responsabilitat penal del menor. Està inspirada en els principis del model de responsabilitat i fa èmfasi en el contingut educatiu de totes les mesures i actuacions que van adreçades als menors d'entre 14 i 18 anys i que han comès un delicte. Respecte a la reparació i la mediació,
La llei esmentada contempla la possibilitat de dur a terme programes de conciliació i reparació a la víctima i assigna a l'equip tècnic aquestes funcions per dur-los a terme. La mateixa llei considera que les intervencions en l'àmbit de la justícia juvenil han de tenir com a eix d'actuació principal l'interès suprem tant del menor, però alhora i al mateix temps assenyala que no s'ha de descuidar en cap moment la tutela dels legítims interessos tant de la víctima o del perjudicat o perjudicada, tal i com recull en els estatuts de la víctima. Per tant, la llei afavoreix que es duguin a terme processos de mediació, ja que contempla explícitament la reparació a la víctima i, a més, otorga la mediació a efectes jurídics. Però dins del marc legal existeixen altres motius que impulsen aquesta pràctica, com bé la promoció per part de l'administració, que s'ofereix de manera sistemàtica a tots els joves en aquells casos en què la Fiscalia ho permet, la implicació dels diferents agents, on la Fiscalia i tècnics confien en la mediació com una resposta adequada tant per l'infractor com per la víctima. Es disposen de circuits clars, recursos i coordinació amb tots els agents implicats per dur a terme el programa de mediació i justícia restaurativa com a elements extrajudicials. I finalment, el progressiu augment de la sensibilitat sobre les necessitats, els desitjos i els interessos per part de les víctimes. En aquesta mateixa dinàmica, el Departament de Justícia, a través del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, porta a terme el programa Compartim, de gestió del coneixement, que promou l'aprenentatge d'experiències i la compartició de bones pràctiques. Com bé ja hem dit, des de fa vora els 12 anys ja que participem com a comunitat pràctica en aquest programa Compartim, amb la finalitat de promoure el treball col·laborador entre tots els companys i companyes per reflexionar sobre la nostra pràctica professional que ens trobem dia rere dia. En aquests anys s'han abordat diferents temàtiques segons l'interès del col·lectiu en cada moment. Una mica d'històric és del 2007, es va parlar de la... Més que res perquè així ho podem anar seguint el que us estem explicant amb aquesta presentació i potser us serà tots una miqueta més clar. Doncs com el que us comentava, al llarg de tots aquests 12 anys s'han portat a terme diferents actuacions i diferents activitats de recerca, de reflexió i de treball per part de la comunitat pràctica. Amb un inici, el 2007, la restitució econòmica a les víctimes es va treballar centrant-nos en l'anàlisi dels aspectes econòmics, de la reparació a la víctima, en les aportacions educatives de la qüestió econòmica i les dificultats i les alternatives que s'hi poden crear. El 2008 es va treballar sobre la mediació penal juvenil i l'opinió de les parts implicades. El treball es va centrar en l'estudi del perfil dels infractors i víctimes del programa de mediació, el grau de valoració i satisfacció del programa i propostes de millora en futures intervencions. El 2009 es va dur a terme un treball intern sobre l'anàlisi de recursos i elaboració d'una base de dades i es va treballar amb una eina d'ús intern del servei. El 2010 es va promoure una valoració de la mediació penal juvenil per part tant de víctimes com d'infractors i es va publicar l'estudi el 2008. Amb els anys 2011, 2012, 2013
es va dissenyar i implantar una enquesta que va permetre recollir dades sobre els elements explorant el mapatge i l'anàlisi de la tipologia de conflictes que ens trobem en el dia a dia i que es tracten a la justícia juvenil, mitjançant filmacions de les entrevistes realitzades pels mateixos membres de la comunitat pràctica i amb l'ús d'enquestes. El 2014, la metodologia del mapatge amb una eina de bones pràctiques, la presentació per part de la comunitat pràctica del mapatge del conflicte, teoria, metodologia, aplicació pràctica en la justícia juvenil. El 2015 es va fer un treball intern i de reflexió sobre la implementació de la metodologia del mapatge en els casos i el 2016-2017 el mapatge de les perspectives des de la víctima, una anàlisi sobre les diferents formes de coordinació entre els diferents professionals de l'equip d'atenció tant a víctimes i de mediació. Cal pensar junts i no pensar iguals. L'objectiu del treball d'aquest darrer any, 2018, ha estat l'anàlisi de les diferents pràctiques de justícia restaurativa que s'estan duent a terme al servei, centrant-nos durant les diferents sessions del treball en l'anàlisi de programes d'intervenció sense víctimes. En aquest punt ens van preguntar, ens van generar múltiples dubtes, doncs què significa per nosaltres intervenir en un programa sense víctimes, en quins casos és més adient implementar un treball de mediació amb aquestes situacions, i ens trobem amb dos grans blocs o situacions. Per un costat, en aquells que hi ha víctima reconeguda, però que aquesta o no vol participar en la mediació perquè no vol mantenir cap contacte amb l'infractor, mantenint aquí el principi de voluntarietat, delegant quan és possible i en alguns casos en la justícia la millor o més efectiva intervenció segons el cas. O bé no se l'ha pogut localitzar, o bé el mediador o mediadora valora que la participació d'aquesta víctima no és la més adequada, no reunint les condicions, per tant, de viabilitat per dur a terme un programa de mediació. I un segon bloc és quan no hi ha una víctima reconeguda per part de Fiscalia, com per exemple ens podem trobar en casos de delictes contra la seguretat vial o contra la salut pública. En aquests casos es considera la comunitat com a víctima principal. Com ha dit acaba de dir l'Isabel, en un primer moment l'objecte d'estudi que ens va plantejar des del grup de gestió de coneixement va ser l'anàlisi de les diferents pràctiques de justícia restaurativa que s'estan duent a terme al servei. I ja de bon començament l'interès es va derivar cap als casos en els que no hi havia víctima. Hem volgut plantejar el treball fet, com deia l'Emília, pensant més en el procés, com ha sigut aquest procés de reflexió, de pensament que ens ha portat des d'un objectiu original i inicial en l'objectiu o en els temes de la jornada d'avui. I ho hem volgut plantejar com a procés perquè no hi ha un resultat final, perquè està encara en formació. Llavors ens interessava, ens va semblar interessant poder mostrar com havia sigut aquest procés de pensament i de reflexió i els resultats que es anaven obtenint. De manera que ho anirem plantejant segons vagi sortint, perquè ens importava més el procés que no pas el mètode. Metodològicament no seria aquest el procés si haguéssim d'expressar-ho, explicar-ho com a resultat final, però sí com a procés ens ha semblat interessant. Llavors, quan vam començar a centrar-nos en els casos sense víctimes, va sorgir des de l'experiència del servei i dels professionals tota una casuística molt diversa i que aquesta casuística diversa generava també processos o mesures diferents.
de manera que hi havia tanta varietat que es va pensar que calia poder-ne delimitar una mica com serien aquests casos. Llavors, a partir d'aquí, es va anar reflexionant en les diferents sessions que van seguir sobre quins criteris haurien de tenir aquests casos en els que intervindríem, que proposaríem intervencions en casos sense víctimes, també quins serien els límits de la nostra intervenció i també explorar dificultats, obstacles que ens podien trobar en aquest procés. Com a criteris de base són els que posa aquí condicions bàsiques que són en tots els casos. Hi ha una primera fase de poder valorar el reconeixement, la responsabilitat i la reparació, una altra part que es treballa sobre l'actitud i una altra sobre la capacitat. Per dir-ho d'una manera així gruixuda, no sé si la paraula sigui gruixuda, però sí àmplia, en un primer moment es valoraria la voluntat del noi o de la noia en quant a reconeixement, responsabilitat i reparació, en un altre moment es valoraria l'actitud sobre aquests mateixos conceptes, les ganes de poder reparar, escolta, penediment, acceptació, i la capacitat de poder portar a terme aquests mateixos conceptes. Tot i que estan expressats així en diferents apartats, no és un procés que sigui, és un procés dinàmic, en el sentit que mentre estàs valorant la voluntat també te'n dones compte de l'actitud i de les capacitats. Però sí que ens ho hem pogut posar així per poder-ho delimitar. Gràcies. Seguint amb les reflexions, vam treballar sobre els límits. Els límits que vam definir, que vam identificar, eren els que tenien que veure amb el propi context judicial. Hem de recordar que estem en mediació penal, que és diferent d'una mediació familiar o comunitària, i això ho hem de tenir en compte. En aquest mateix sentit, hem de tenir en compte també el temps. Hem de valorar que els casos no prescrivin. També els límits serien les funcions pròpies de les nostres competències professionals, és a dir, malgrat que com a mediadors podem fer activitats diferents, seguim sent mediadors. No som ni terapeutes familiars, ni psicòlegs, ni coach, i això també ho hem de tenir en compte. Això també limita les nostres activitats, les nostres accions. Evidentment, disposar de recursos i espais adequats per poder fer les intervencions i identificar la tipificació del delicte per tal de fer una intervenció proporcional. No tindria sentit que poséssim unes mesures que fossin superiors a les que aquest xicot podria obtenir en un judici que el jutge li imposés. Això també ho hem de tenir en compte. A partir d'aquí, i lligat amb els límits, va sorgir la idea dels obstacles. En un primer moment s'havia pensat més, o havia sorgit la paraula interferències, que és una paraula que ens va portar la Maria. Entenent interferències com aquells obstacles que els professionals podem tenir en la realització de la nostra tasca. I s'identificaven com a interferències, unes les que venen derivades del propi cas, és a dir, les limitacions que pugui tenir el noi, la família, les idees que pugui tenir, la col·laboració que pugui tenir el noi o la noia o la família envers el suport que li donin en el procés que hagin de fer els nois, les del propi professional, entenent les pròpies, el marc referencial que cada professional pugui tenir i que pugui influir a l'hora de, a partir dels seus prejudicis, els seus punts secs, que puguin interferir en la valoració de les intervencions a fer. D'altra vegada, les limitacions del context, entenent que poden haver-hi recursos però no ser els adequats per poder fer la tasca que s'hagi pensat, i també que a l'hora de coordinar-nos amb altres tècnics puguin sorgir maneres de pensar o de veure el conflicte o el noi diferent, entenent que cadascú mira el conflicte i mira el noi des de realitats diferents. Mira una mica ràpid perquè ens queda poc temps. Vam identificar vam treballar sobre la part metodològica i vam diferenciar dues etapes. Una primera etapa que seria en la que es treballaria el diagnòstic del conflicte, que això seria genèric en tots els casos,
i una segona etapa en la que ja es treballaria sobre la intervenció restaurativa. Una mica veiem aquí els passos, lectura de l'expedient, una informació prèvia, poder parlar amb altres professionals que hagin treballat o que estiguin treballant o altres, o que estiguin en altres programes perquè tenen informació, les entrevistes amb el noi i amb la noia i amb la família, que poden ser conjuntes o separades, depèn de la situació, depèn si són fets grupals o no, la valoració i la viabilitat en el conflicte i poder dissenyar també una intervenció. A partir d'aquest moment es fa una proposta educativa en el menor i la família, parlem de proposta perquè hem d'entendre que estem dins del pla de la voluntarietat, llavors cal que el noi o la noia estigui d'acord i que la família també ho vegi bé. La recerca de tasques, que seria de recursos per poder portar a terme la proposta. Després, un cop realitzat aquesta tasca, ja fa una valoració amb el mateix, en què també es fa feedback al noi i a la família de com ha estat, i després s'informa a la Fiscalia sobre el procés que s'ha seguit, i amb la idea que el fiscal pugui tancar el cas, per dir-ho d'una manera. Es defineixen objectius que serien fomentar la reflexió, responsabilitzar el noi, reparació, repressió tant a la comunitat com al noi mateix o la noia, poder aprendre d'aquesta experiència, poder restablir vincles amb la comunitat i evitar la reincidència. Es defineixen eines d'intervenció com serien l'entrevista de reflexió, tasques reparatòries a la comunitat, una activitat educativa que pot ser individual o grupal, derivació a altres professionals, depèn del tipus de conflicte que hi hagi o algun problema de fons que es pugui observar, reunions de la família i el noi per ajudar-los a vincular amb altres professionals d'altres serveis que puguin actuar, que considerem que siguin adequats actuant o que estiguin actuant perquè hi hagi una mala vinculació, poder ajudar a fer aquesta vinculació. I també endegar processos restrictius amb víctimes substitutòries. Amb tot, mentre estàvem treballant amb el tema de les eines, va sorgir la reflexió en el grup de quin seria el rol de mediador, donat que en aquests casos no és la mediació clàssica ni típica, i sorgir la idea de què estaríem fent, d'educadors, de terapeutes, o de què estaríem fent. Sorgien reflexions, no s'arribava a una conclusió, però sí que hi havia com idees clares. El mediador és mediador i les seves actuacions s'inclouen dins de la mediació, faci o no faci mediació. També ens adonàvem que, malgrat estar fent coses diferents, això es feia dins d'una concepció de mediació, de la justícia restaurativa, que això estava present en tot el procés. I que alhora els valors de voluntarietat, neutralitat i imparcialitat seguien presents en qualsevol de les mesures que nosaltres fem, encara que no es fossin pròpiament la mediació clàssica. Estic aquí al final. A partir d'aquestes reflexions va sorgir la idea de, a partir de les eines i de la pròpia experiència personal dels mediadors, en el que, i amb la voluntat de, perquè clar, quan estan pensant això estan pensant, què seria bo, què seria restauratiu per l'infractor o infractora. L'experiència ens deia que el més restaurador i reparatiu és la trobada amb la víctima, per en dues bandes. I vèiem des de l'experiència com de reparador podia ser i vèiem les limitacions també d'aquestes tasques amb les que no hi havia víctima. D'aquí que sorgeix la idea de, i si penséssim en víctimes substitutòries? I a partir d'aquí van sortir experiències que nosaltres ja s'havien fet en el servei, d'àudios, vídeos, cartes que havien fet dels infractors o infractores a unes víctimes imaginàries. A partir d'aquí també van sortir reflexions, i què es fa en altres llocs, va sortir les experiències amb les víctimes d'ETA, va sortir també la mirada cap a l'estranger, aviam què fa l'estranger, i a partir d'aquestes necessitats i ganes de voler indagar més en aquest procés, va sortir la idea de potser el que ens interessa en aquests moments és treballar sobre les víctimes substitutòries i no tant la idea de principi que era més genèrica. I caminant, ens hem portat aquí.
Bé, aquest ha sigut el nostre procés i la nostra feina fins ara. Nosaltres som dos representants d'aquest grup i volem fer un reconeixement a la resta de companyes i companys que també formen part del grup i agrair doncs, també la seva generositat i el seu esforç a l'hora de compartir informació, experiències, no?, que han fet possible doncs, arribar fins aquí. Molt bé, moltes gràcies.